sí, perquè l'Observatori sí que fa molta feina, no és una de les principals entitats de referència també, també pel que fa a tot el paper de recollir denúncies, també de l'anàlisi que es fa de la situació, i llavors l'Eugeni Rodríguez, aquí el veiem, benvingut. Hola, bona nit, bona tarda, bona nit. Sí, l'Observatori contra l'Homofòbia sobretot és una eina al servei del col·lectiu LGTBI. Una eina que neix amb la funció sobretot de reportar tot el que són agressions, interpel·lacions, discriminacions que patim les persones LGTBI pel fet d'expressar-nos, d'estar al carrer, d'estar en un espai públic, i això era lo fonamental, però també treballem moltíssim amb el tema de la formació, creiem que és bàsic formar els agents que després faran possible també la nostra tranquil·litat i la nostra seguretat. Nosaltres parlem d'espais amables, el transport públic és un. Ara precisament s'ha fet una prova pilot a Santa Coloma, ja t'explicaré. Hi ha més coses, a més les diré en exclusiva pel programa. També treballem l'atenció psicosocial amb un equip de psicòlegs i l'atenció jurídica, per suposat, a les persones que pateixen una agressió tenim una atenció jurídica, no? I és una associació que té voluntariat, té activistes, tenim professionals poquets perquè tampoc tenim molts recursos, i també, que estic molt content, tenim molts estudiants en pràctiques que trien a l'Observatori de diferents universitats, de la Universitat de Barcelona, de la Pompeu Fabra, de la UAB, i també és un equip importantíssim, aquest tot conglomerat, per poder donar resposta a aquestes violències. I també una part molt important és l'impacte polític, el treball amb el Parlament, amb les institucions, per denunciar i per també fiscalitzar els poders públics i les polítiques públiques contra l'LGTBI. Entrarem una mica més en detall, però sí que al principi del programa us ho explicàvem, que malauradament les discriminacions cap al col·lectiu LGTB estan molt a l'ordre del dia, i de fet aquesta setmana mateix ha sortit aquesta notícia que s'està buscant a Bilbao un sospitós de matar 8 homes amb qui contactava a través d'una aplicació de cites. La situació i el cas és crític i és molt greu. Bueno, és atroç. Nosaltres a l'Observatori treballem coordinats amb diferents entitats de l'estat espanyol, en concret a Euskadi treballem amb el IKEGUSNE, que és l'Observatori contra la LGTBI-fòbia de Gasteiz, que està liderant tot el que és aquest horrible cas. També vull dir una cosa, hem de ser molt curoses perquè estem davant d'un tema que, us podeu imaginar, dona molt pel sensacionalisme, que és el que hem d'evitar. Què està passant? Els homes gais i bisexuals utilitzem les aplicacions, i són unes aplicacions que el que està passant ara a Bilbao és terrible. Això està claríssim. Nosaltres hem fet un comunicat avui, no sé si el teniu a l'abast, hem fet un comunicat conjuntament amb la plataforma trans i les companyes d'Euskadi, en el que posem l'accent, primer de tot, que l'agressor tria aquestes aplicacions amb una tàctica, amb una estratègia que és la submissió química que s'utilitza amb les dones. O sigui, no estem parlant, això s'està utilitzant molt a Catalunya, nosaltres estem treballant el tema amb els espais d'oci. És una eina realment terrible, i en aquest cas l'agressor utilitza un lloc, una via on ell sap que hi ha homes gais i bisexuals. L'utilitza per robar, però amb un episodi d'estrangulament, amb aquesta insubmissió química i d'assassinat. Primer punt, hem de donar un consell, jo voldria, ara tothom que ens està escoltant, no hem de renunciar a res, les persones LGTBI, però sí que hem de ser conscients de la realitat. Si s'utilitzen aquestes aplicacions, és importantíssim avisar a un amic de l'hora, del lloc on estàs mantenint la relació, perquè ell ho sàpiga, i per suposat posar una alarma de que si a tal hora
doncs no has trucat, doncs que vaig immediatament, per suposat, denunciar sempre a Catalunya els Mossos d'Esquadra. Nosaltres tenim una coordinació molt bona, estan al cas i, per suposat, s'ha de denunciar els Mossos d'Esquadra. Hi ha una unitat especialitzada a Catalunya, per tant, no hem de tindre por ni vergonya d'explicar perquè és el nostre dret de mantindre les relacions de mutu acord que vulguem. Dit això, també és molt important, ara mateix està mirant el mòbil, m'arriba que l'Arxenxa ha fet ja públic la identitat i la foto de l'agressor. És important que se'l detengui, importantíssim, però sobretot és important no victimitzar les víctimes i se'ls ha de donar un suport absolut. I un altre tema seria als poders públics, a les institucions, en aquest cas al govern de Catalunya. Jo sempre dic una frase, no? Els governs passen i la legitimofòbia queda. Per tant, és responsabilitat sempre dels poders públics aquesta legitimofòbia estructural, aquests comportaments que fan aquest resultat absolutament terrible. És un cas, ja dic, que s'ha de tractar amb molta cura, però sobretot aquest missatge de tranquil·litat, però també d'alerta. Hem passat pel xat, de fet, el comunicat que ens deies, per tant, qui ens està veient també el pot recuperar a través del link que teniu al xat. I Eugeni, sí que si mirem els estudis, s'apunta que Espanya és dels països europeus més tolerants al col·lectiu LGTB, però clar, xoca, no?, també, veient notícies com aquesta. Realment, quin és el nivell de tolerància i de respecte cap al col·lectiu LGTB a Espanya i a Catalunya, en el nostre cas? Mira, jo sempre poso una metàfora, no? O sigui, el 2005, Espanya va ser el tercer país del món que aprovava el matrimoni igualitari. T'ho dic jo, que jo porto 38 anys en l'activisme. Jo vaig néixer amb la llei de prioritat social, la homosexualitat era una malaltia. Sí que és cert que el 2005 va ser absolutament increïble, que el Rodríguez Zapatero va dir que ho aprovaria, ho va aprovar. Què va passar? Que van construir la casa dels drets LGTBI però sense ciments. No hi havia uns ciments. Van fer la casa però prefabricada. Dic aquesta imatge perquè si tu no tens uns ciments forts, a la primer cop d'aire, que és el que passa, doncs la casa se te'n va i no res. No tenim polítiques fortes i també hi ha un fenomen que no podem obviar. L'extrema dreta i tots els seus discursos van vindre per quedar-se. I ja no parlo de partits, sinó parlo de que han guanyat una batalla que és la dels valors, no? O sigui, es banalitza, es frivolitza, es mira per un altre cantó. Jo et puc dir que en els darrers 10 dies, i ara et riuràs, però des que porto aquestes ulleres, ja veus tu, aquestes ulleres, he tingut 2 episodis petits, no? Un al meu barri de l'Hospitalet i un altre a la UB, als lavabos, quan vaig entrar, doncs en comentaris homòfobs, no? En què refereixo? Que els joves estan impregnats d'aquest discurs d'un altre cop de lo normal. Per tant, hem de trencar aquests discursos de l'extrema dreta. Com fer-lo? Doncs recuperant els valors de l'organització i, sobretot, de no mirar cap a un altre cantó. I jo m'imagino que ens veuen molta gent jove, dir-li a la gent jove que davant de l'odi mai és una resposta, mai és un camí. Per tant, hi ha un problema, però també hi ha un problema si les polítiques actuals a Catalunya no tenen en compte aquesta prevenció. Cal posar en el centre de les polítiques la lluita contra la LGTB-fòbia. I en aquest aspecte hi ha un grup al Parlament de Catalunya precisament que està fent un treball liderat per la diputada Susana, se m'oblida, d'en Comú Podem, que és Susana Segovia, que està fent una feina molt important per poder instar al govern perquè es puguin fer realment aquestes polítiques. A mi em preocupa, sobretot, que n'hi hagi joves que trien l'odi o que trien agredir o violar una dona. La violència vers les persones LGTBI i o dones ve unida. Ja no t'explico tot el discurs en contra de les dones transsexuals. Tenen un moment en el que de veritat és necessari, i sobretot els joves,
com a generació, de revertir aquesta tendència i, sobretot, no creure'ns a aquests discursos que volen tornar a la foscor, que volen tornar, i moltes vegades amb un aspecte antisistema. Que siguin antisistema, no ens oblidem, el feixisme està en contra de l'actual sistema, per tant, hem de ser molt curosos. Hi ha molta intoxicació que pretén això, no? Pretén tornar al model únic heterosexual, heterocèntric i patriarcal, no? Molt en compte amb això. Eugeni, ara que has mencionat el tema dels joves, no sé si la situació de nivell d'acceptació i tot plegat varia segons les generacions d'edat, perquè a les notícies ens sembla veure que els casos que es denuncien són principalment agressions cap a gent jove, però no sé si això és simplement perquè les generacions més joves no ens tanquem tant a l'armari, o si realment trobem un problema d'homofòbia creixent a la gent de la nostra edat, no ho sé. Mira, dins de la gent jove també hi ha un esclat absolutament de llibertat, d'expressió de gènere molt important. O sigui, hi ha moltíssims joves, inclús adolescents, jo t'ho dic perquè ho veig al centre LGTBI, que porten amb una frescura la seva identitat, que han trencat molts mollos, per suposat, que no es donava, per exemple, quan jo he escut a l'Hospitalet, quan jo tenia 17 o 18 anys. També és cert que les agressions es donen quan es troben aquests dos models diferents de joves. Es solen donar al voltant de l'oci, quan surten, es troben, i hi ha aquesta altra part que ha interioritzat aquest discurs que ataca els altres. Sí que és cert que els agressors principalment són joves i són homes, en el 95%, però les víctimes no exclusivament són joves, majoritàriament sí, però sí que també hi ha víctimes de 35, de 40, de 50 anys. Què passa? Que tampoc és fàcil denunciar, per exemple, en l'àmbit laboral, en l'àmbit familiar o en l'àmbit de la tercera edat, que has patit una discriminació o una agressió. Per tant, no és que moltes vegades no és que no es donin, sinó que no tenen la facilitat per fer-la arribar. Passa igual amb les dones lesbianes. Nosaltres estem fent ara una campanya, prioritzem. Ja et puc dir que aquest any el Pride, el seu lema central és les dones LGBT. També el 17 de maig, que sortirem al carrer, serà un dels temes centrals. Creiem que també és necessari trobar els contextos propers perquè les dones LGBT també puguin denunciar les violències que pateixen. No sé si podem parlar d'alguna part del col·lectiu que estigui més discriminada que una altra, perquè potser en el cas de les persones trans, has fet menció a les dones trans concretament, el nivell d'acceptació social és menor que, per exemple, amb l'homosexualitat. També hi ha hagut molta controvèrsia per l'aprovació de la llei trans, oi? Mira, jo crec que les discriminacions, les violències no es poden quantificar per la gravetat. Sí que és cert que lo de Bilbao és absolutament estremecedor, estem parlant d'assassinats. Però, clar, quan una víctima pateix una interpel·lació, un aïllament, per ella és molt greu, és gravíssim, no? Podem dir, però no l'han trencat 4 cames. Jo crec que cada col·lectiu dins de l'LGTBI pateix amb una especificitat diferent, no? Les dones trans, per exemple, tenen gairebé anul·lat l'entrada en el mercat laboral. Això és terrible, no? És terrible. Hi ha una manca de presència de dones trans en el món laboral molt gran. Està el discurs TERF, no? És increïble que ara estiguem discutint si una dona trans és una dona, si pot haver-hi no l'autodeterminació de gènere, i sí que hi ha un odi, sobretot a les xarxes socials, bestials cap a les dones trans. Les dones lesbianes també pateixen un altre tipus de discriminació, no? Més subtil. També les dones lesbianes, com totes les dones, no? Tenen una doble discriminació i, per tant, a l'espai públic també històricament ha estat negat quan les agressions es donen, quan es visibilitza en l'espai públic. Però ara nosaltres traiem cada any un informe. Ja et puc dir que a dia d'avui hi ha 86 incidències a Catalunya, moltes més que el període anterior, i augmenten un altre cop amb l'espai públic, en el transport públic, i al marge d'això també dir-te que el més preocupant per mi de tot és que a Catalunya no tenim unes polítiques consistents, no? En el sentit de
que persuaden, no?, de que hi hagi campanyes preventives per evitar doncs, aquesta violència per part dels joves. No? I també a nivell institucional, amb el tema que tu senyalaves, no?, de les dones trans, ha estat terrible com des d'un partit doncs, que històricament ha estat a favor dels drets de les persones LGTBI, doncs, dirigents d'aquest partit doncs, han tingut un discurs a l'alçada de l'extrema dreta. No? Per tant, és un moment delicat, un moment en el qual requereix doncs, molta valentia, i quan dic valentia en els valors. Hem de recuperar els valors d'organització, de col·lectivitat, d'estima, d'amabilitat. Sí, potser en el cas de les dones trans i tot aquest discurs TERF de suposades feministes trans excloents, per si algú no ho sap aquí que ens estigui veient. És important que ho expliquis, ho agraeixo, sí. Sí, això, dient que es autoproclamades feministes però que exclouen a les dones trans del moviment i neguen la seva identitat com a dona. No sé si hem tingut el problema que se'ls ha donat una massa veu, s'ha legitimat massa el seu discurs, no s'ha frenat a temps. S'ha parlat molt de... Ara no em sortirà... La Carmen Calvo, per exemple, oi? Sí, bueno, mira, també et puc dir que jo personalment tinc una aliança a sang amb la Marc Ambroyer, que és la presidenta de la plataforma transestatal. Parlem cada dia. Vale? Jo segueixo segon a segon tot el que té a veure doncs, a l'elaboració, a la tramitació de la llei, i et puc dir doncs, que bueno, hem aconseguit que no sigui vicepresidenta del govern. Sí. O sigui, tampoc cap tonteria, però sí que és cert que durant el temps que ella ha estat sí que ha aglutinat i ha coordinat al seu voltant doncs, bueno, una històrica com és Lídia Falcón, a escriptores que ningú ho pensaria, i aquest discurs també té un enganxe a moltes dones joves. Jo crec que amb això hem de tindre molt clar que una dona mai pot ser enemiga d'una altra dona. O sigui, una dona trans amb el discurs que diuen, no, de possible enemiga, no? Doncs exemples que han posat, no? Que ens poden violar. No, o sigui, una dona no es defineix per el que té entre les piernas, sinó el que m'entens? Una dona és dona amb un sentiment, amb un sentit. Per tant, aquesta discussió jo crec que si alguna ha patit històricament i pateixen són les dones trans. Al Brasil hi ha un assassinat cada 8 hores. Per tant, és terrible posar-les en l'altra banda. Jo crec que és absolutament espeluznant, però bueno, és el debat que tenim i hem de continuar batallant. Nosaltres hem demanat, quan dic nosaltres, dic al moviment LGTBI, que es tramiti de forma urgent en el Congrés dels Diputats, independentment del dictamen que va fer el Consell General del Poder Judicial, que no és consultiu, ha d'entrar i hi ha la majoria possible perquè aquesta llei s'aprovi, creiem que s'ha d'aprovar en aquesta legislatura. Eugeni, ja per anar acabant, amb quin missatge ens hauríem de quedar també la gent jove que estem avui veient fil per randa? Amb quin missatge ens hem de quedar? Quina feina té per davant el col·lectiu LGTB i com hem de fer front a totes aquestes discriminacions? Mira, el moviment LGTBI hem d'estar, doncs, com estem ara, hem d'estar doncs, vigilants, hem d'estar en guarda, no podem permetre que l'odi doncs, guanyi la batalla, hem de crear, hem de reivindicar i hem d'instar a que es creïn espais amables i, sobretot, no hem de viure amb por. Això sí que vull donar aquest missatge. O sigui, hem de viure, totes les nostres llibertats s'han de poder expressar. Per exemple, per acabar en 40 segons, el que li va passar al Carles Ponsi dibuixant del Jueves. O sigui, això no es pot permetre. Carles Ponsi ha de poder anar a signar els llibres. Una altra cosa és que no vulgui, però no pugui anar perquè els poders públics no li donen aquesta garantia. Per tant, hem d'exigir, segon a segon, que ens garanteixin tots els nostres drets i llibertats. I això es fa, naturalment, lluitant o, com a mínim, no mirant cap a un altre cantó. Doncs, Eugeni, crec que de part nostra ja està això. Moltes gràcies per estar aquí al programa avui. Ha estat superbé tenir-te. Molt interessant tot el que hem pogut parlar.
Sí, agrair-te moltíssim i també que l'Observatori també sou molt actius tant amb les anàlisis que feu com també a xarxes, també convidar tothom que us segueixi. Hem deixat també l'enllaç aquí al canal de Twitch. Moltíssimes gràcies, Eugeni Rodríguez, president de l'Observatori. A vosaltres i espero a tothom el 16 de maig al Centre LGTBI, que fem un acte de l'extrema dreta, i el 17 de maig a les 7:30 de la tarda a la superilla de Borrell Parlament sortirem al carrer. Gràcies. 16 i 17 de maig, queda apuntat. Doncs moltíssimes gràcies, Eugeni Rodríguez. A vosaltres, una abraçada. Que vagi molt bé. Adéu. Moltes gràcies. Adéu.